L'esport m'agrada des de sempre. Ara, a més, estic aprenent que l'activitat física pot ser també una professió de futur. Acompanyeu-nos i vos ho mostrarem. La Facultat de Ciències de l'Activitat Física i l'Esport, situada al campus de Blasco Ibáñez, ofereix a l'estudiant una formació completa per a l'exercici professional en l'àmbit de l'educació física i l'esport. En este centre cursem estudis en torn a 700 alumnes, coordinats per més de 60 professors, amb la col·laboració del personal d'administració i serveis. La història del centre va començar amb la creació de l'Institut Valencià d'Educació Física, adscrit a la Universitat de València. En 1997, mitjançant decret de la Generalitat Valenciana, es va crear la Facultat de Ciències de l'Activitat Física i l'Esport. En esta llicenciatura, la formació pràctica és fonamental. També és important mantindre's actualitzat. Per això, la facultat organitza cada any un complet programa de cursos, jornades i congressos. El pla d'estudis fa especial atenció als discapacitats, incloent pràctiques esportives adaptades. Este és el primer centre d'Espanya on ha cursat la llicenciatura una persona en cadira de rodes. La facultat manté convenis de col·laboració amb la Generalitat Valenciana per a realitzar plans de tecnificació i formació de tècnics esportius i desenvolupa projectes d'investigació en diferents àmbits de l'activitat física i l'esport. Els estudiants podem accedir a la titulació a través de diferents vies que generalment inclouen la superació d'unes proves físiques d'aptitud. En la llicenciatura s'imparteixen matèries de ciències socials i de ciències de la salut. El seu objectiu és la capacitació professional de l'alumne en diferents àmbits d'especialització. Els estudis de postgrau se centren en les àrees de salut, rendiment esportiu i gestió, amb màsters i programes formatius que s'actualitzen cada any. Des de 2006, la facultat és també la seu del Centre d'Estudis Olímpics. Les pràctiques en empresa ens ajuden a orientar-nos professionalment i faciliten la nostra inserció laboral. I si el que t'agrada és moure't? La facultat manté convenis d'intercanvi d'estudiants amb diferents universitats espanyoles i europees. La resta de departaments completen l'oferta formativa amb aportacions d'altres àrees de coneixement, com ara la psicologia, el dret o les ciències de la salut. Les instal·lacions esportives són espais d'estudi, on podem aprendre tant com en les aules o els laboratoris. També disposem d'una biblioteca amb material específic de ciències de l'activitat física i l'esport i una aula d'informàtica. El pla d'estudis ens prepara per exercir la nostra professió en diferents àmbits, com ara l'educació, la salut, la gestió o el rendiment esportiu. Amb la llicenciatura en Ciències de l'Activitat Física i l'Esport, la Universitat de València respon a una necessitat social, la de disposar de professionals capaços de convertir l'activitat física en vehicle de salut i qualitat de vida.